Vull agrair a tots els que vivim al nostre poble per el vostre comportament, enfrontant-se tots junts a la pandèmia del coronavirus. I donar gràcies a totes les persones que esteu treballant de valent durant aquests dies per a seguir cuidant de les nostres persones, dels més menuts i també dels majors. Especialment gràcies a totes les mares i pares per explicar i cuidar dels vostres fills davant d'una nova situació que no s'havia donat mai. A tots els treballadors, tant del sector públic com del privat, a les brigades municipals, als operaris de la empresa de neteja, gràcies a la policia local i a la Guàrdia Civil per velar per la nostra seguretat. Gràcies a tots els que es deixeu la pell en el sector sanitari, en la residència, per estar al costat dels que més mos necessitàvem. I vosaltres, pese a no tindre les millors condicions, haveu donat tot el que està de la vostra mà per a poder oferir-los el millor servici i una entrega que ningú pot ficar en dubte. Gràcies a Càritas i als Servicis Socials Municipals, a les persones que treballen als establiments oberts al públic i gràcies també a les persones que fan possible que tinguem productes i materials als nostres comerços. Gràcies als nostres llauradors que mai han deixat de cuidar la terra i que damunt mos han ajudat desinfectant els nostres carrers. Gràcies als voluntaris que cuiden dels nostres majors i també a les voluntàries que confeccionen material de protecció per a cuidar de tots nosaltres i possibilitar-nos que isquem al carrer. Gràcies a les empreses que donen material al poble i, en definitiva, gràcies a tots els que vivim en el nostre poble perquè, passat això, tornarem a viure en una nova normalitat que esperem que se parega el més possible al començament d'esta pandèmia. Sabem que canviaran moltes coses, però com a poble, Benaguasil ha demostrat ser un municipi de persones solidàries en un nivell que difícilment pot imitar-se en altres poblacions. Prompte tornarem a estar junts. Gràcies, Benaguasil.